Els bastoners fem educació física els dilluns i els divendres. I els diamanters fem educació física els dilluns i els dijous. I ens estan ensenyant a fer esgrima. Teniu alguna pregunta? Aquí hi ha porteries portables o no? No. Penso que ja podem publicar. Hola, aquesta és l'aula de música. A l'aula de música només hi ha instruments. Aquí només hi venen els grans. Aquí només fan música i el professor Ramon. I per la tarda fan extraescolars de música. Teniu alguna pregunta? No. Què són les copes? Aquí us han enxampat, Dilluns és el menjador. Tenim taules grans i cadires de fusta. Tenim el món de les geminadures. Tenim decoració de Nadal. Tenim boles, espelmes, estrelles i campanes amb bola de cel. Teniu alguna pregunta? Teniu menjador allà, sí, no? Sí. És més gran que aquest? Bueno, una mica més. Hola, això és el taller. Les professores són la Sara, la Conchi i la Núria. I aquí estan els nens que necessiten una mica més d'ajuda. Es diuen Dani, Com et dius? Alejandro. I som tots geganters. Teniu alguna pregunta? Voleu preguntar alguna cosa? Sobre el taller? No, tot clar? Aquesta és l'aula de plàstica, és molt gran. Tenim molts materials. Tenim una caixa per recollir els materials. Venim. Una altra cosa. Teniu alguna pregunta? Nos agrada molt a tots. Teniu alguna pregunta? Què és el que més us agrada fer aquí? Pues, manualitats. Jo no vull poner dibuixos. Com aquests. Y allá tenemos los fulls de color, que con eso podemos hacer como lo están haciendo ellos. Hola, aquesta és l'aula d'informàtica. Hi ha molts ordinadors. Hi ha 25 ordinadors Fem feines digitals. i s'entreguen tants jocs. Teniu alguna pregunta? Els feu servir molt els ordinadors? Només els dilluns I els divendres. Aquesta és la classe de la plena, és la classe més petita. aquí fer castellà i anglès. I matemàtiques i català. I ens divertim molt. I treballem molt. I voleu fer una pregunta? Per què té aquest nom, l'aula? Para aprender Petita. Aquesta és la classe de bastoners. Som 12 nens i nenes. Tenim l'estanteria de llibres, una arxivadors i tenim els murals. Tenim una pissarra digital i una de guix. Teniu alguna pregunta? Us agrada fer servir la pissarra digital? Sí. Aquesta és la classe de geganters, és la més gran de tot el cicle. Tenim molts treballs penjats per totes les parets. Tenim dues pissarres, una de guix i una digital. Allà tenim la biblioteca i els jocs. Teniu alguna pregunta? Aquest és el pati de segle mitjà. De l'Hospitalet de Llobregat. Des d'aquí es veu tot el camp del Barça. I també el Triavo. I també es veu tot el Barcelona. Tenim dos patis, aquest i el de dalt. I aquí venim per esmorzar. Teniu alguna pregunta? Us agrada mirar les vistes? Sí.
Dutxar-nos, vestir-nos, fer el llit i fem una pregària. Llavors esmorzem i a les 8:20 anem a classe. Tenim 20 minuts de pati a les 10 i a les 12 acabem les classes, anem a dinar, cantem. Bé, doncs anem a Salve i després de Salve fem una altra classe, tenim una estona lliure i d'aquesta estona lliure hem de fer una mitja hora d'esport i llavors a la tarda fem classes musicals i com per exemple llenguatge i assaig. I després d'assaig anem a vespre. Cada dia fem una hora d'assaig per preparar això, les peces que cantarem a la basílica, a l'església, o els concerts, o les gires que fem. Bueno, doncs cada dia cantem 2 cops, un al migdia, que és després de... El campana o pavelló, el cos de baix, el cos de dalt, el barrilet i la boquilla. Llavors el barrilet, que sona raro, però és que si és més alt o més baix, sona més... O sigui, una nota pot sonar més afinada o més desafinada, depèn del barrilet. I llavors, hi ha molts tipus de clarinet. Jo tinc el clarinet en si bemoll. Són del mig tot. El violí forma part de la família de corda fregada, que vol dir que l'art frega la corda. I és el que sona més agut de la seva família, que hi ha el violí, la viola, que és una mica més gran i sona una mica més agut, el cello i el contrabaix, que és el més gran. I les 4 cordes són mi, la, re i sol. Una curiositat és que aquestes cerdes estan fetes de la cua dels cavalls. Bé, les parts que té el violí. Això són... I llavors les notes més agudes. Podrien ser més. El trombó és de la família Repertall, és de la mateixa família que la trompeta, la trompa, la tuba i el cantis. Les parts. La campana és això, que fa que el so surti millor i és com un amplificador. La boquilla és el que fa que soni l'instrument. La boquilla sona per ella sola, però si la fiques en el trombó fa que el trombó soni millor. Llavors hi ha la vara, que és una de les característiques, que fa que és la manera de fer les notes amb el trombó. I si...